Hola, solet, hola, lluneta, què tal, estrelletes del cel? Benvinguts a la vall d'Albaida, avui fem-nos la festa al carrer. Som els xiquets i les xiquetes de la vall més blanca que hi ha. Parlen com parlen les muntanyes. Ja més deixem volem la terra. Han participat 33 centres de la comarca, 200 i pico professors, 5.500 alumnes i la participació que tots els anys sol ser habitual en la nostra comarca. També he de dir-vos que el Premi Sant Bodi és un premi que creix any rere any a 3 anys. Els premis són 2. Enguany, Escoleta Infantil Clarà d'Ontinyent i Escoleta del Llopo d'Ontinyent. Amb els treballs dels personatges del circ i patxant a la festa dels gegants. Per favor, que pugen les escoletes de 0 a 3 anys a recollir el premi. Benvinguts a la vall d'Albaida, avui fem tots la festa al carrer. Una cultura, 4 barres i un estat, posen un sentiment. Deixa estar que amb la història a poc a poc anem teixint, sempre roig i més juvenils.